Hola, molt bon dia. Dia de precipitacions encara, dia de pluja. Hem iniciat la setmana amb precipitacions i pareix que ja a partir de mitjans de setmana i final de setmana l'oratge serà més estable i més tranquil. De seguida ho veurem. De moment, en les pròximes hores i en les últimes hores hem tingut quantitats que han superat en 12 hores els 100 litres per metre quadrat. Hi ha alguns observatoris que ja en porten més de 150 en les últimes 24. L'avís ha arribat a ser nivell taronja. En aquests moments tenim nivell groc, que és el nivell més baix, però es mantindrà al llarg d'esta nit i també demà. Per tant, demà en tota la província de València, nord d'Alacant, encara situació de pluges que poden acumular en 12 hores més de 60 litres per metre quadrat. Situació, per tant, de continuar vigilant, tot i que la tendència és a disminuir la persistència i la intensitat de les precipitacions. Ahir ja tinguérem un dia de pluja destacable, on va ploure més el diumenge. Observen en este mapa de l'Associació Valenciana de Meteorologia com va ploure cap a la zona nord de Castelló, també pràcticament a tot el territori, però on més va ploure va ser a la zona centre, comarques centrals de València i nord d'Alacant, amb quantitats que ahir ja en alguns punts arribaven a superar els 70-50 litres per metre quadrat. Pluges que continuen i hem de sumar a les que hem tingut a partir de la mitjanit. I, de fet, com fem en aquests casos, sempre la recomanació és seguir el radar per saber on està plovent i quin és el moviment de la precipitació, si han de fer algun tipus de desplaçament de les pròximes hores. El més destacable és que, al llarg de la matinada, hem vist l'evolució, així la tenim, entrava la precipitació de sud-est cap a nord-est i una vegada el centre de la borrasca ja estava més situat cap a la zona sud, observen que es forma com una línia de precipitació i és com una desfilada. I en aquesta línia de precipitació les nuvolades continuen entrant, una darrere l'altra, i és la que ha estat descarregant al llarg de tot el matí cap a la zona centre de València i després ha arribat a la zona metropolitana. I es manté en aquesta zona, en tota la província i també al nord d'Alacant. I continuarà en les immediates hores. Fins a la una del migdia, les quantitats de pluja que em portaven a registrats ja eren destacables i són valors en 12 hores que ja havien superat els 100 litres i els 120 litres a Bolbaite i també a Sumacàrcer. Al CIR, a la zona de la Murta, també veurà 120 litres i valors observen inferiors a la resta, però destacables a la zona d'Antella, en 24 hores ja en porten 176 litres per metre quadrat. Ha sigut en la zona de la província de València on més s'han concentrat les pluges, a la zona litoral i també a les comarques centrals, com hem vist, aquesta zona d'Antella, on també estava plovent de manera continuada i continuarà plovent al llarg de la vesprada i demà de matí. Per tant, són dades provisionals. Una data curiosa, esta, a l'Observatori d'Alacant de l'aeroport, des de l'1 de gener al 20 de novembre, 320 dies, 21 dies, han plogut 81 litres. En els últims 15 ha plogut el mateix, 81 litres. Provisional, de moment, a tot l'any, 163. Observen que en dues setmanes ha plogut el que havia plogut en un any. I és que en portaven molt poca precipitació. Imatges i fotografies del dia d'avui, pluviòmetres. Alguns d'ells que no han arribat al límit, als 40, però poden arribar en les pròximes hores. I uns altres, que aquests tipus de plàstic arriben als 50-60, completament ja desbordats. Aquesta és la zona del Genovès. Alguns d'ells calia buidar-los i tornar perquè s'han superat els 100 litres per metre quadrat. I conseqüències de les pluges. Ens enviava des d'Eslida José Vicente Manzana esta imatge. La veritat és que fa goig de veure barrancs amb aigua i també humitat a les zones de muntanya. Són imatges que per recarregar els aqüífers. Bones notícies en aquest aspecte. Mínimes de la passada nit. Alguns valors entre els 9 i els 11 graus de mínima i cap al litoral no han baixat els 15. La veritat és que avui les màximes i les mínimes molt paregudes es mantenen entre aquests 13 i 16 graus en general i continuaran. Pel que fa a les imatges de satèl·lit, veiem com estava el cel completament tapat. Aquesta és la línia, així la veiem. Se formava una línia que fins i tot veiem l'ombra dels núvols al matí il·luminada des de la zona est i és la que descarregava amb més intensitat al llarg del dia d'avui. Les imatges ja en el canal infraroig el que mostren és el centre de la borrasca, com ha entrat per la zona del golf de Cádiz, per les parts de l'estret, i hores d'ara ja està desplaçant-se cap al mar d'Alborán. Encara, en aquest desplaçament és quan envia tota la massa més humida, la massa nuvolosa i la massa més inestable cap al nostre territori i continuarà al llarg d'esta pròxima nit i matinada. La situació prevista demà al migdia, el mapa isobàric ens indica que la borrasca ja està situada cap al sud de Còrsega i Sardenya. Entra en forma de falca l'anticicló i, per tant, cada vegada l'oratge més estable. Quedem a l'espera d'un nou front que arriba per l'oest de la península, però que de moment queda lluny. Per tant, encara situació de pluges en les immediates hores. Este és el mapa de precipitació en el dia d'avui, previsto segon evoluciona la jornada, i tot indica que continuarà plovent, principalment província de València i nord d'Alacant. Pel que fa a la situació prevista demà, la probabilitat de pluges de més de 5 litres encara és molt alta cap a la meitat sud, però ja de més de 10 litres queda molt concentrada en aquest sector.
principalment, sobretot, en les primera part de la jornada matinada i matí, ja a partir de la vesprada, tendència a deixar de ploure. I temperatures, pocs canvis el que tenim per davant, demà una miqueta més altes les màximes, baixaran les mínimes, però valors que es mantindran tota la setmana entre els 15 i els 17. A sol veiem els mapes de símbols. Esta vesprada, atenció, pluges encara persistents, principalment tota la zona de la província de València i nord d'Alacant. Ja més difícil que les pluges siguin destacables cap a Castelló o cap a la zona sud. Demà de matí, matinada i matí, encara pluges que continuaran a la zona sud de la Ribera, la Safor, la Marina Alta, en alguns punts de la Vall d'Albaida, tendència ja a remetre la precipitació i a partir ja del migdia vesprada pràcticament ja tindrem més sol cap a zona interior, quedaria algun ruixat, però tendència a disminuir. Següents dies, no acaba de fer del tot net, però sí que tenim un horatge més estable i més tranquil dimecres, amb més sol, farà més fresca de matí, temperatures més altes al migdia, encara alguna gota en punts de la Marina, però en general no esperem pluja. Tot pareix indicar que dijous torna a arribar aire més humit i tornarà a ser un dia de cel gris, alguna pluja dèbil en general, no és un dia de pluges com les últimes hores, i tornaran a obrir-se clars a partir de divendres i pareix que l'horatge ja sí que seria més estable en vista al fin de setmana, al cap de setmana en general. Per tant, acabem en aquest aspecte amb imatges i fotografies que recorden que poden enviar al correu horatge@tuvemediterraneo.es. Encara atenció esta vesprada i demà de matí, pluges persistents que poden acumular els més de 60 litres en 12 hores sobre les pluges que ja en tenim, sobretot província de València i nord d'Alacant. Demà donarem les dades, en aquest cas després demà, les dades definitives de la pluja acumulada. Que passen un molt bon dia.